El Casinet de l'Espardenya ha fet públics els noms dels candidats i les candidates a Capgròs de l'any. La festa de presentació de candidatura serà el dissabte 28 de maig a 6:15 de la tarda i a la plaça Vella. Aquesta vegada, un dels candidats ha declinat figurar a la llista. Bona nit, tot a punt per a la consulta popular que ha de triar entre monarquia o república. La votació de caràcter no vinculant se celebra aquest dissabte a tot Espanya i a Terrassa serà un dels municipis que comptarà amb més meses. En total, 21 urnes repartides pels diferents barris de la ciutat on podran votar-hi les persones majors de 16 anys. L'estadi olímpic ja és gairebé el camp que acollirà el Mundial d'Hoquei Femení aquest estiu. Aquest divendres ha rebut la visita institucional de l'alcalde, regidors i tècnics municipals que han baixat a la catifa blava on aquests dies està fent la posta a punt la selecció espanyola femenina d'hoquei herba. El Casinet de l'Espardenya ha fet públics els noms dels candidats. Aquest any, un d'ells ha demanat que retiressin el seu nom de la llista. La festa de presentació de les candidatures es farà el 28 de maig i la ciutadania ja pot escollir qui vol qui sigui el capgròs del 2022. El Casinet de l'Espardenya ha fet públics els noms dels candidats a capgròs de l'any. Els repassem. Elisabet Arpal és la presidenta dels Castellers de Terrassa, on fa de grallera. És educadora social experta en mediació. Va ser nedadora i ha guanyat diverses medalles a nivell estatal amb el Club Natació Terrassa. Vicky Losada és futbolista i jugadora del Manchester City. En la seva etapa com a capitana del Barça va guanyar 6 lligues, 6 copes i una lliga de campiones. És la primera jugadora catalana en marcar un gol en un Mundial. La llista també inclou la fotoperiodista especialitzada en moviments socials, Mireia Comas. Ha estat detinguda en més d'una ocasió cobrint una manifestació i després jutjada. També retrata cultura popular. Anna Clariana és il·lustradora gràfica amb més d'un centenar de llibres publicats. Va formar part dels Ministrils del Raval i de les Minyones de Terrassa. És actriu còmica del grup de teatre dels Amics de les Arts. L'empresària del sector cultural, Esther Llena, també figura entre els candidats. És productora, guionista i presentadora del programa Magazín de la Ràdio Municipal de Terrassa, La Nit Estèrica. També surt a la llista la cantant i teclista Atenea Carter. És compositora del grup Another Way i lidera la formació The Mighty Might. Ha posat veu a anuncis publicitaris. La historiadora Mariona Vigués ha estat presidenta de l'Arxiu Tovella i del Centre d'Estudis Històrics i col·labora amb la revista Terme. Fa un any es va jubilar com a professora de secundària. Entre el 2011 i el 2015 va ser regidora. Àlex Vixquert és activista del moviment transsexual i president de l'associació LGTB de Terrassa. És biòleg de professió, especialitzat en genètica molecular. Membre de la Fundació Maria Auxiliadora, Sor Carmina Panera és una de les veus a la Maurina on fa tasques socials i d'integració i coordina un projecte de confecció tèxtil. Forma part de l'associació infantil Sarau. Damià Rodríguez, Lildami, s'ha fet popular cantant trap en català. És l'impulsor del Festival Maleducats de Música Urbana que es celebra el juliol. Fa de jurat en un concurs musical. Té la titulació d'enginyer de disseny industrial. Finalment, el periodista Lluís Caelles ha presentat a les notícies, ha estat corresponsal a Brussel·les i ha cobert el conflicte bèl·lic a Gaza. Aquestes setmanes és testimoni directe de la guerra d'Ucraïna. Un dels candidats ha demanat que es retiri el seu nom de la llista, una petició gens habitual. La candidatura per escarni és a qui prohibeix la presència d'animals a les festes populars de Terrassa. La festa de presentació de candidatures es farà dissabte 28 a 6:15 de la tarda a la plaça Vella. Les votacions es poden fer durant la festa i també per correu electrònic fins al mateix dia a les 9 del vespre.
Tot a punt per a la consulta popular sobre monarquia o república. La votació de caràcter no vinculant se celebra aquest dissabte a tot Espanya i Terrassa serà un dels municipis que comptarà amb més meses. En total, 21 urnes repartides pels diferents barris de la ciutat on podran votar-hi les persones majors de 16 anys. A part, la iniciativa es durà a terme a molts altres municipis de l'Estat, amb prop de 700 punts de votació que estaran habilitats de 10 del matí a 7 de la tarda. Els organitzadors, que esperen una alta participació, calculen que cap a les 9 del vespre ja es coneixeran els resultats. Des de la plataforma de la consulta popular estatal Monarquia o República confien en que la votació sigui una mostra de poder definitiva per poder acabar celebrant un referèndum vinculant. O sigui, nosaltres no portem a un lloc ninguna propaganda que indiqui una opció o una altra. Nosaltres volem que la societat pugui votar sense equació i sense res, o sigui, lliurement. La Policia Nacional Espanyola ha detingut dues persones a Terrassa en el marc d'una operació internacional contra el narcotràfic. Les detencions van tenir lloc el 6 de maig i van ser l'últim pas per desarticular una trama amb branques a França, Dubai i Colòmbia. La banda importava cocaïna des de Colòmbia a França barrejant-la amb sucre. Els dos detinguts a Terrassa, mare i fill, exercien de contacte amb la resta de la banda de cara a establir a Catalunya un laboratori per separar la droga del sucre. En total, l'operació amb el nom en clau de Sugar ha servit per detenir 18 persones, 10 a França, 7 a Espanya i una al cap de l'organització a Dubai. A més, l'equip Hermes, format per alumnes de l'Institut Terrassa, ha guanyat la final catalana del concurs CANSAT de fabricació de petits satèl·lits promogut per l'Agència Espacial Europea. La competició, organitzada per l'Escola Superior d'Enginyeries Industrial, Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa, va tenir lloc a l'aeròdrom d'Igualada, Òdena, la setmana passada, amb la participació d'un centenar d'estudiants d'ESO, Batxillerat i Formació Professional de 16 centres catalans. Aquest divendres, el jurat del concurs ha anunciat l'equip guanyador. Hermes viatjarà a Granada per disputar la gran final estatal el proper 26 de maig. El director de cinema Joan Pauls ha rodat un curtmetratge sobre el càncer infantil. El film s'inspira en un conte de Mois Solidaris i s'espera que es pugui estrenar a la tardor. Fa dos anys, Mois Solidaris va publicar el conte No vull ser heroi sobre el càncer infantil amb text de Núria Riera i il·lustracions de Mercè Ortí. Després de la bona acollida, aviat n'arribarà una versió cinematogràfica i ho farà del director Joan Pauls. De fet, el projecte es va gestar el mateix dia que es presentava el conte al Teatre Principal en una conversa entre Pauls i els responsables de Mois Solidaris. El curtmetratge es va rodar en tres dies intensos fa unes setmanes al Pediatric Cancer Center de l'Hospital Sant Joan de Déu, que encara no està en funcionament. El protagonitzen tres nens, una nena i un peluix, i està inspirat en històries reals amb alguns elements adaptats al cinema. Al càsting hi van participar 90 persones i alguns dels figurants han passat per la malaltia. I de fet hem trigat aquests dos anys perquè volíem rodar-lo allà, tant a la productora com al director, com a nosaltres, com al propi Hospital Sant Joan de Déu, els interessava moltíssim que es pogués fer allà, no? I a més, en un lloc que encara no està inaugurat, que encara no s'està treballant, amb el qual vam poder treballar amb molta comoditat, tot l'espai per nosaltres, tres dies de rodatge, tres dies superintensos de rodatge. Teníem clar que no ens podíem equivocar amb els nens perquè depenia molta història d'ell, a més tenim el tema de que havíem de rapar els nens i deixar-los al zero, cosa que ho complicava més.
En realitat la nena també entrava dins d'això del tema del cabell, hi havia un tema d'un noi sense cama, tot el tema de la pròtesi, tot el món hospital, tot el món mèdic, el tema figuració, omplir tot l'hospital. Era un hospital en obres que per una banda anava molt bé perquè era com si fos un plató de cinema en un hospital nou, però per altra banda era un hospital que no estava acabat, llavors havíem de combinar-ho amb les obres. És un projecte més que per recaptar fons, que també, sinó més per difondre, no?, el nostre projecte, per explicar la realitat del càncer infantil que existeix i al darrere d'una història que creiem que és molt vàlida per donar a conèixer aquesta realitat. No? Aquí et sents part d'una cosa que, no, que va molt més enllà del cinema, no?, que és algo molt més de la vida i d'emocions molt, molt profundes i que tens un objectiu molt clar, no?, que és intentar aconseguir el màxim de diners o de gent de sumar la causa a la gent sobre el càncer infantil. No? El curtmetratge compta amb una subvenció de l'Institut Català de les Empreses Culturals i ara entra en la fase de postproducció. Tindrà una durada d'entre 15 i 20 minuts i es preveu que es pugui estrenar a la tardor. La caminada solidària del Centre Excursionista d'aquest any se celebra el 12 de juny. En aquesta ocasió, els diners recaptats en les inscripcions es destinaran a l'ONG terrassenca Edfon i al seu projecte educatiu al Nepal. El Centre Excursionista de Terrassa ha presentat la caminada solidària que realitzarà el pròxim 12 de juny en benefici d'Edfon, Education Development Foundation Nepal. El benefici íntegrament anirà destinat al projecte educatiu que l'organització té assentat a Katmandú. Doncs estem gestionant aquesta escola, que en un inici, l'any 2014, hi havia 86 alumnes i ara ja estem en aquest curs 21-22, amb 360. Han anat augmentant les classes i aquest any també s'ha iniciat ja el curs de 8è de secundària. L'objectiu és oferir oportunitats educatives a les famílies en situació de pobresa i amb dificultats socioeconòmiques. El principal repte és reconstruir i mantenir una escola a Katmandú i que els infants en exclusió social puguin rebre aquesta educació. El projecte vertebrador de l'organització és l'escola Nepal Ratna School, on ofereixen l'educació gratuïta per 360 infants d'entre 6 i 16 anys. A dia d'avui podem donar dos menjars a la setmana als infants, perquè hem de recordar que aquests infants són de famílies molt pobres, pobres dintre de les pobres, que malviuen en el barri al costat de l'escola. La majoria són famílies monoparentals, mares divorciades, abandonades, solteres, i que, bueno, a més s'ha agreujat amb el tema d'aquests dos anys de la pandèmia, el tema ha sigut brutal. Hi ha hagut, parlant clar, fam. La caminada començarà i acabarà al Parc de les Nacions Unides a 8:45 del matí i comptarà amb dos recorreguts de 5 i 10 quilòmetres. El recorregut de menys distància recomana un públic més familiar. La inscripció té un preu de 10 euros pels adults i de 5 pels menors de 14 anys. Terrassa se suma aquest cap de setmana a la tradicional Nit dels Museus per commemorar amb portes obertes i diferents activitats el seu Dia Internacional. La nit de demà dissabte 14 de maig coincideix amb la commemoració del Dia Internacional de la Llum i per això també s'il·luminaran alguns dels edificis i monuments més representatius de la ciutat. Les diferents seus del Museu de Terrassa, el Centre de Documentació i Museu Tèxtil i el Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya obriran les seves portes entre 8:45 i les 12 de la nit. Aquests equipaments complementen la jornada amb diferents rutes, tallers o concerts. Amb el lema «El poder dels museus» es vol difondre el patrimoni museístic de la ciutat i alhora oferir activitats per atraure nous públics. La remodelació de l'Estadi Olímpic ja està gairebé a punt. S'inaugura el 4 de juny i aquest divendres ha rebut la visita de l'alcalde i altres membres de la corporació.
L'estadi olímpic ja és gairebé el camp que acollirà el Mundial de Hockey aquest estiu. Si no fos per algun operari que enllustra les noves cadires i les màquines que es deixen veure als còrners, sembla un escenari ja preparat per acollir partits. Aquest divendres ha rebut la visita institucional de l'alcalde, regidors i tècnics municipals que han baixat a la Catifa Blava, on aquests dies està fent la posta a punt la selecció espanyola. Queden 3 setmanes per la inauguració i tot va sobre el previst. El terreny de joc està instal·lat, la graderia s'ha renovat amb noves cadires que dibuixen els colors de la bandera de Terrassa, la il·luminació LED és més eficient, s'ha millorat l'accessibilitat, la impermeabilitat i el sistema antiincendis i la megafonia sona millor. Només queda instal·lar la publicitat, cobrir el gol sud amb una lona i portar el material esportiu. Tota aquesta actuació servirà per deixar un estadi olímpic millor, però també per obrir-lo més a la ciutat, amb les noves zones jardinades que s'obriran al nord i al sud, on hi haurà un homenatge als Olímpics terrassencs. La idea és que aquí hi hagin 8 tòtems i puguin haver les inscripcions de les Olímpiques i els Olímpics, les plaques que actualment estan a la zona de la tribuna, fora de l'estadi, doncs que les puguem concentrar aquí i que, per tant, aquest sigui un espai no només que la ciutat guanya, perquè fins ara era un espai que estava tancat, la idea és que sigui un espai d'accés públic i que també doncs, serveixi com a reconeixement als Olímpics i les Olímpiques terrassencs. Aquesta és una de les obres públiques més importants que s'han fet els últims anys a la ciutat. Aquest estadi, recordeu, es va renovar a l'època olímpica, l'any 1992, i després de 30 anys, evidentment, doncs, requeria doncs, un rentat de cara, una renovació en profunditat, com és el que s'ha fet. La remodelació de l'estadi olímpic té un cost de gairebé 4 milions d'euros, als que cal afegir-hi els més de 2 que implica l'organització del Mundial. El 4 de juny és prevista la inauguració, coincidint amb la cloenda dels Jocs Esportius Escolars i un partit de la Pro League. Precisament l'estadi olímpic va ser l'escenari l'any passat dels concerts de gran format de la Festa Major de Terrassa. Es va fer així per controlar millor els aforaments per la pandèmia. Aquest any, l'inici del Mundial d'Hockey coincidirà de ple amb la festa gran de la ciutat i, per tant, l'Olímpic no acollirà concerts. L'Ajuntament vol recuperar el carrer per als grans escenaris i alguns d'ells es faran just al costat de l'estadi olímpic, a la plaça de Can Roca. Serà una manera d'unir els dos esdeveniments. La idea dels concerts de gran format seria que tornessin en els escenaris habituals, tot i que afegim un escenari nou aquí a la plaça de Can Roca durant els dies del Mundial, que coincideixen amb la Festa Major, serà un dels escenaris també de la Festa Major, doncs, amb artistes rellevants que actuaran aquí. No? Per tant, la idea és que també d'alguna manera no, el Mundial s'acabi integrant amb la Festa Major, és un moment important per la ciutat, tant pel Mundial com per la Festa, i per tant doncs, la idea és que hi hagi una sinergia entre els dos esdeveniments. El Terrassa afronta el darrer partit de la Lliga aquest diumenge i vol acabar-la guanyant a casa contra el CUE. L'Egea només necessita un punt per no haver de jugar al play-out i no dependre d'altres equips. El Terrassa tanca la temporada diumenge rebent el CUE L'Egea en un partit amb pocs al·licients en joc. Sense opcions de lluitar pel playoff d'ascens ni d'entrar en places de descens, els de Jordi López han de sumar com a mínim un punt per no caure en la plaça de promoció per la permanència. Són 9ens amb 44 punts, a 3 del Prat, que actualment jugaria al playout. Una possibilitat, però, poc probable, ja que fins i tot perdent, el Terrassa evitaria aquest 13è lloc. S'hauria de produir una carambola de resultats, entre ells que guanyessin els 4 equips que estan per sota d'ella la classificació, així com estar pendents de partits en altres grups territorials. El Terrassa vol brindar una victòria a l'afició davant d'un rival que, tot i fer bons resultats en les últimes jornades, ja va guanyar en la primera volta i així acomiadar la temporada amb un bon gust de boca. Per nosaltres és un partit extremament important, perquè al final no està tancat. Sí que és veritat que les possibilitats són mínimes, però hi ha possibilitats. Per tant, nosaltres hem de fer la nostra feina i hem d'intentar aprofitar-ho que és l'últim partit a casa, on l'equip aquí s'ha trobat còmode, on ha funcionat molt bé. Hem d'acabar la temporada amb aquestes sensacions, amb aquesta bona dinàmica. La idea de l'equip és acabar-ho de la millor manera possible. A casa sabem que ens fem molt forts. Això sí, no ens hem d'encofiar per res, tot i ser l'últim partit i que hagin de passar 1.000 històries perquè puguem anar al play-out aquest. Per rebre l'Egea seran baixes Sergi Serrano i Diego Garzón. El murcià Marcos Navarro Quiñonero dirigirà aquest partit, que començarà a les 12 del migdia i que es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa.
està. No sé, no sé. Quan acabi el partit contra l'Egea, el Terrassa ja començarà a preparar la propera temporada. El seu president, Jordi Cuesta, ja va dir fa setmanes que l'objectiu és renovar l'entrenador i més quan s'hagi assolit el principal objectiu, que no seria un altre que la permanència. Avui, en roda de premsa, Jordi López també ha manifestat la voluntat de continuar a falta de lligar els últims serrells els propers dies. La intenció és aquesta, de continuar, però no s'ha fet. Per tant, parlar de futur és agosarat. Hi ha la voluntat, evidentment, existeix per part de les dues bandes. Ara, s'han de posar les bases i al final planificar bé el projecte que es vol tenir. Al final ens hem de sentar i parlar-ne. Crec que, evidentment, l'any que ve aquest club necessita donar un pas endavant, estarem a l'estadi, l'exigència de la categoria ja la coneixem, sabem el que comporta i jo crec que seria bonic poder fer un projecte com aquest club, aquesta ciutat i aquesta afició doncs es mereix, no? L'Ateneu Terrassenc ha homenatjat Lluís Labòria i la colla de trabucaires dels Federins. L'acte s'ha fet aquest divendres a la tarda a l'Hotel Don Càndido. Labòria ha rebut el reconeixement de soci d'honor de l'entitat i els Federins el d'ateneista d'honor. Aquest acte forma part del programa d'actes de la Setmana de l'Ateneu per commemorar el 26è aniversari de la Fundació de l'entitat. Fins al 21 de maig hi ha previstos concerts, recitals i conferències i l'ofrena anual en record de Joaquim Marinel·lo i Bosch. La Biblioteca Central ha acollit aquest dijous la presentació del llibre Gegants, 600 anys de festa i tradició. Els seus autors són dues autoritats en la matèria, Jean Grau i Carles Freixas. L'obra es remunta al 1424 i arriba fins a l'actualitat, explicant els orígens, el simbolisme i la història d'aquestes figures. El pati de la Biblioteca Central ha estat l'escenari aquest dijous de la presentació del llibre Gegants, 600 anys de festa i tradició. Editat per Farell, el llibre ha estat escrit per dos gegants experts de llarga trajectòria en el món de la cultura popular, el terrassenc Jean Grau i el solsoní Carles Freixas. El pròleg és a càrrec de l'exconseller Lluís Puig. A l'acte de presentació, sota la serena mirada que donen els 172 anys d'existència de la Papona i el Robesa, de l'estudi s'ha destacat l'anàlisi en profunditat i de forma mena que fa del món geganter. En els últims 25 anys s'han escrit molts llibres sobre els gegants, allò, tradicions locals, no? I el que volem en aquest llibre és fer un repàs de la història a nivell general de Catalunya, això, d'una manera ràpida, que la gent no se li faci feixuga i que conegui això, des de la història dels gegants, el seu simbolisme, la seva història, la música, els geganters i també un abast a nivell internacional perquè es vegi que no només és una cosa de tradició catalana. La idea és donar el fenomen geganter entès des d'una globalitat. Catalunya és capital del gegantisme, diguem-ho així, del món. Vull dir, tenim més que Bèlgica, que són els que ens venen darrere. I tenim una història tan llarga com la seva, inclús comença una mica abans. Doncs, bueno, és treballar tot això. Gegants, 600 anys de festa i tradicions permet entrar en els seus orígens, el simbolisme, els personatges, el material de què estan fets o la música que els acompanya. Amb imatges inèdites i des d'una visió internacional, el llibre ofereix una imatge completa d'aquests personatges que els dies de festa sempre ballen per places i carrers. Amics de les Arts i Joventuts Musicals acull fins al 3 de juny l'exposició 13 mirades i un record, Marcel Ayats. 13 creadors sota el comissionat d'Àlex Montfort reten homenatge al poeta de Sabadell mort ara fa 2 anys. Cadascun dels participants aposta
pel seu tribut en forma de concepte poètic i visual al poeta. Amb aquestes imatges els deixem avui. Moltes gràcies per la seva companyia, que acabin de passar una bona nit i un bon cap de setmana, i ens tornem a trobar dilluns.